El balanç és moderadament positiu perquè les dades que tenim, gràcies a la tasca de diferents cossos de seguretat, el que ens indiquen és que s'està reduint els fets delictius a Tortosa, en aquest cas en un 2,8%. Tenim un total de 1.747 fets delictius, incidències, i per tant el que se detecta és que la tendència va a la baixa, estem girant la corba si ho comparem amb tots els anys després de la Covid, i en aquest sentit tenim aquesta satisfacció, però a la vegada també som molt conscients, i així també ho he traslladat a tots els cossos, que no es pot baixar la guàrdia, tot al contrari, hem de continuar treballant per a que aquestes xifres encara se redueixin molt més. Tortosa, en aquest sentit, com a ciutat, estem per sota de la mitjana de Catalunya en relació als delictes per cada 1.000 habitants, en concret un 49,2 davant de la mitjana catalana, que és d'un 65, i per tant també en aquest sentit és una xifra que és positiva. Destacar també que la majoria dels casos se resolen, estem parlant en aquest cas d'un 54%, també per tant per sobre de la mitjana, i sí que m'agradaria destacar alguns que han baixat de manera significativa, com per exemple els robatoris en força, en aquest cas estem parlant d'un 23,5%, també en estafes per internet s'han reduït un 13,8%, o també aquells vinculats amb els delictes contra la llibertat sexuals, en aquest cas un 16,7%. Per tant, avancem en la bona direcció, estem fent que hi hagi més seguretat, però també, insistixo, no hem de baixar la guàrdia i hem de continuar treballant en aquest sentit. És una disminució tímida però important, no s'ha de baixar la guàrdia i aquí el treball serà constant i continuat. Abans de la Junta de Seguretat hem tingut una trobada amb l'àrea bàsica policial d'aquí, del Baix Ebre, hem fixat aquestes prioritats, hem de treballar en la millora d'efectius també d'alguns dels comandaments que l'ABP necessita, i per tant crec que estem en el bon camí. Doncs les prioritats és combatre tota aquella activitat delictiva que preocupa els veïns i les veïnes de Tortosa, on ja veiem una bona tendència, la reducció dels delictes contra el patrimoni, els robatoris amb violència, els robatoris amb l'espai públic, també combatre tot el que té a veure amb la violència sexual, les agressions sexuals, el que té a veure amb la dimensió més relacionada de la violència masclista, els delictes contra les persones, i també garantir que tota aquesta bona feina policial que s'està fent, i així les dades ho estan reflectint, sigui motiu de que la ciutadania també millori les seves percepcions. I això és on tenim el gran repte, i per fer-ho més proximitat, més presència, més saturació a peu de carrer, i poder activar tota aquesta funció que fa la policia habitualment dintre de la seva tasca, que és parlar amb els veïns, parlar amb els comerciants, estar al costat amatent d'allò que succeeix al territori. Amb més efectius ho podrem reforçar, i estic convençuda que aquestes dades les consolidarem, que és l'important,